Hola a tothom! Bueno, ja hem acabat de traçar tot el que és l'Esquimo 6, ja la tenim tota amb les banderetes ficades, ¿vale? I us explico una mica pues, el que ens hem trobat durant el recorregut. La veritat és que recordar-vos sobretot que fins ara ha estat un any, ja ho sabeu, una mica complicat a nivell de neu. No hem tingut grans nevades fins fa 10 dies. Això vol dir que haurem de vigilar molt per on passem, ¿vale? Nosaltres hem buscat els millors llocs on hi havia neu a sota, ¿vale? perquè no toquem les pedres amb esquiant. O sigui, el que sí us demano és que seguiu les banderes, ¿vale? És un any una mica complicat, perquè hi ha neu per sobre, però no a tot arreu ho ha cobert. Llavors, les baixades ja us ho demano ja d'entrada, amb calma, anem amb calma. Ja sé que és una cursa, però més que una cursa és una travessa. És un dia per disfrutar-lo, per gaudir-lo i amb calma en les baixades, ja us ho dic ara ja d'entrada. Tenim molt neu de totes les classes i fantàstiques, vull dir que les disfrutarem quasi totes, però amb calma i amb cap. El Guilla us explicarà la primera part, que és la que ha traçat ell, ¿vale? I endavant, Xavi. Primer de tot, una manera molt original de fer un briefing, aquí amb la posta de sol a l'aire lliure. M'agrada, Joan, la manera de... L'entorn, no? L'entorn. M'agrada. Vale, ho resumeixo molt breument. La sortida de la Rabassa, ja sabeu, aquest any tenim bastant tros xafat, vull dir que sortirà com les grans carreres que hi ha a nivell europeu, com una mezzalama o com grans carreres, traça llisa, vale? I allà es podrà adelantar, s'estirarà la cursa, podreu agafar la vostra posició. Arribarem al primer collet, les baixades aquest any guanyen un punt de tècnica, vale? Arribarem al primer collet, que és a dalt al Pic Negre, i tenim una baixada, el primer tram és molt dret, que hi haurà potser una cordeta per si algú no ho té clar, però és molt fàcil, i ens tirarem avall flanquejant cap al refugi de Claró. Una baixada dreta al principi, després aplane, i en principi no hi ha problemes de pedres i la neu està bastant bé. Arribem a Claró i a partir de Claró en avall, conforme anem baixant, sí que hi hem d'anar vigilant els tramets que us ha dit el Joan de les pedres. Si seguiu les banderes, hem intentat això, traçar llocs que no hi hagi tanta pedra. Penseu que hi ha llocs que hi ha 1 metre de neu i hi ha llocs que no hi ha tanta, hem anat jugant. Arribem a baixar el riu, fem la pujada cap a la Maiana, està espectacular, ¿vale? La Maiana, el primer tram de dalt, potser és l'any que tenim més neu, vull dir, està superbé, i a partir de la valla ja veureu que bueno, la neu va baixant, però hi ha neu suficient per baixar, està bastant bé. Arribem finalment a baixar a Estany Serrer. A Estany Serrer. Recordeu que aquí Estany Serrer és un punt d'abandó, ¿vale? Però ja us ho dic ara, si teniu pensat abandonar Estany Serrer, la idea és que qui surti en aquesta cursa i un cop ens fiquem a la vall del Madriu per a Claró, hem d'acabar d'arribar, perquè des d'Estany Serrer fins a arribar a Angolasters són 7 quilòmetres caminant. Vull dir que la idea és que ja no ens abandoni ningú, si pot ser, ¿vale? Hi ha uns talls horaris, a Claró, a Estany Serrer i a Montmelús. Està tot explicat a la web i a la guia de l'atleta, ¿vale? Sobretot llegiu-la bé, que és important que seguim la guia de l'atleta. Dit això, continuem. Des d'Estany Serrer, allà hi haurà Creu Roja per si passa alguna cosa, ¿vale? Des d'Estany Serrer continuarem pel bosc. Està fantàstic, una traça superxula, hi ha 1 metre de neu xulíssima. Travessem el riu i ens enfilem cap al refugi dels Orris. Tot això està fantàstic. A partir del refugi dels Orris, no ens equivoquem, hi ha bastantes traces,